El Tribunal Suprem espanyol ha sentenciat que el Principat de Catalunya, les Illes Balears i el País Valencià s'han de comunicar oficialment entre elles en castellà. El Tribunal Suprem espanyol és el tribunal de la metròpoli que obliga les colònies a entendre's entre elles en la llengua de l'imperi. El Tribunal Suprem espanyol fa aquesta feina sense gaires problemes perquè mai ni les institucions catalanes ni els partits polítics catalans han fet de la llengua un casus belli. La legislació espanyola cada dia anirà mutilant jurídicament tot allò que fa referència a la llengua catalana fins a deixar-la en una llengua que només es parli a 4 masies. La feina dels tribunals espanyols és efectiva, és doblement efectiva, i ells ho saben perquè la pròpia Generalitat és incapaç de fer complir la legislació catalana en matèria lingüística per la simple raó de la por del que diran a Espanya. Són tan caguetes que deixarien morir el nostre idioma abans que encarar-se els poders espanyols i els colonitzadors que tenim a casa per aquesta raó. Doncs allò que no faran els nostres polítics professionals ho haurà de fer Força Catalunya. I per aquesta raó, d'aquí uns pocs dies, presentarem una denúncia davant l'Agència Catalana del Consum contra una gran empresa catalana de l'IBEX 35 per l'incompliment de la llei 22/2020 del Codi de Consum de Catalunya. La sanció podria arribar fins als 100.000 euros segons l'article 333-1.b del Codi de Consum. Si els tribunals espanyols volen guerra lingüística tindran. Ara del que es tracta és de saber quin bàndol triaran Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i la CUP. O fugiran, com sempre fan, d'aquesta batalla.